CP, ZI, no sé si algú té alguna pregunta així. Home, ni que ningú tregui les hipoteques, sí, eh? No, perquè... No, perquè... Jo una pregunta, jo tinc l'escriptura, però l'escriptura, l'escriptura, que la té el banc o...? Hi ha l'escriptura de la compra-venda, sí, i l'escriptura del préstec i hipotecari. No, això no tinc. Això no tindrà el banc o, sí, o la notaria? La notaria. La notaria. Això s'ha de demanar allà a la notaria, o a que té un cost, o...? La cosa és el banc, no? El meu cas és que jo ja he anat a fer la reclamació al banc. Van enviar la meva fe d'internet, va costar una mica aconseguir un punt de reclamacions, i vaig dir doncs, amb el noi, utilitzo el teu ordinador si no vaig a fer una fe d'internet, i al final s'ho tinc, però nosaltres ho vam fer pel dos de fa. I ens va dir tres mesos. Sí, sí. Bueno, jo sé que estàs tu ara allà, no sé com a tele, tenia intenció també d'assessorar-me una mica per a què és el que s'havia de fer, però clar, ja no ens queda de compte, com a no, no ens queda de confiança, però en tant, sí, ell té un pas, però ara no va molt xulo, no té prou. Sí, és que no, perquè també... Sí, és que per una casualitat no tenen obligació, no? No, això és els nostres mesos aquests que donen, que aquests tres mesos és des del dia que va sortir la queixa, i si no et contesten és silenci, llavors tu pots anar a jutjar sense que diguin, no vols que no. El 2013 ja ho sabien, no? Que no es podia aplicar. Vull dir, ara no es pot aplicar, la cosa de casa no es pot, però sí. És que jo crec que dos sospitos, dos sospitem que encara ho continuen. És possible, sí. Encara cada mes, cada mes. Va, des de la llei ho estava aplicant, i fa tot el dia de l'any. La sentència del nostre Pascanola només era per aquests tres bancs. Es veu que els altres s'hauria de donar per al mig, però que aquí no s'hi va donar. Clar, per exemple, quan Catalunya Caixa va passar a ser europea, tots els usuaris, tots els clients de Catalunya Caixa, de cop i volta, d'un dia per l'altre van veure que no sé quant la hipoteca baixava a 12 euros. I era perquè, clar, com que volia absorbir tot l'europea i el volia anar, no volia aplicar les coses del sol, doncs mira. Però és que és una cosa de contradins, vaja, perquè si... És legal, no l'aplicant-ho, cobrant-ho? No, perquè no és el que sigui. Aquests tres bancs podien aplicar. La resta de bancs estaven condemnats. Amb la qual cosa, podien aplicar perquè ningú els havia dit que no ho fessin. I així, si s'ha guanyat un judici que diu una directiva que ha donat de res, diu que la situació va ser transparent, l'explicació que vols fer treure algú. Una de les condicions perquè te la treguin és que tu pagues acceptar aquesta clàusula malgrat que entenguessis les paraules que has dit a la frase, no entenguessis el significat del que representava. Però això ho ha dit el tribunal europeu ara, mentre el
govern espanyol que es governen els espanyols, sempre li hem anat a la França. Fins al 2013 s'havien perdut molt judici. I no només amb, ara estem amb les clàusules sol, la Comissió Bancària, passem amb les preferències, com va dir que ja ho ha passat amb el procediment d'execució hipotecària, tota la primera que la fa. És que teníem un procediment d'execució hipotecària que era també potser que tinguem. I la discussió és una mica cap dret de defensar-se, o sigui, deixava de pagar amb el moment d'anunciar-ho i tornaves a casa. I no, no podia fer res, i també va tenir que ser Europa qui va fer, va oblidar les altres que van fer que és que això, per exemple, això de les costes, no?, de la constitució de l'hipoteca, això és perquè hi va haver un il·luminat que va plantejar i va dir, hosti, és que això no ho ha de pagar el banc, i es va dedicar, sí, bueno, hi ha gent que per sort es dedica a perseguir i a guanyar, i clar, és que en el nostre, en el nostre món que vivim, ja, en el local, ja, com que sempre ha sigut així, és que ningú se li hagués acudit de dir, vaja, no? Si jo pensem pagar 3 milions per tot allò, ningú deia res, ningú deia, hosti, el banc no paga res, no. Però bueno, vull dir, el fet que estigui, la hipoteca que estigui anotada en el marge de l'accés de la propietat, és obrir una dret de contacte que després no paga, si no, no poden fer res. Vull dir que en veritat ens interessa més a ells que a nosaltres, que estigui registrat, estigui fins davant de l'entrada, etc. Quina pregunta? I si no, després no, acabes tot el procediment, resulta que acabes cobrant 3.000 euros, això és acabar de declarar l'hipoteca? No. Això sí que ho va. No. Aquesta és la que tu deies, si està molt bé. De mirar, però no m'ho diré, no ho podré dir. No és el que Sí, de tot. Clar, això de les traduccions per inversió. Sí, sí. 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 S
Gracias.